Trobada de gegants a Premià de Dalt amb doble celebració. Per una banda, la festa major i per l'altra, el 10è aniversari de la colla de geganters de Premià de Dalt. L'Altamir i la Bona Dona estan d'aniversari i per celebrar-ho van convidar 9 colles de gegants de diferents zones de Catalunya que els van acompanyar en el trajecte pel poble. Aquest any és molt especial perquè portem 10 colles, una per cada any, totes elles estan celebrant els seus 25 anys, n'hi ha que han celebrat aquest any els seus 60 anys, són colles sempre d'aniversari, venen les autoritats geganteres, que és la del Maresme, que són els gegants de Malgrat de Mar, i els gegants de Catalunya, que també costa molt de veure i serà el primer cop que venen aquí a Premià de Dalt. El recorregut dels gegants va començar a la plaça de la Fàbrica i des d'allà es van dirigir a la carretera d'enllaç. Després pel passatge de les Teixidores i cap a la Riera de Sant Pere per pujar a Sant Jaume. Enmig del trajecte, els gegants es van aturar a ballar davant la residència de gent gran, un gest que va tenir molt bona acollida. M'ha agradat moltíssim. I em fa mal les mans de tant aplaudir. Molt maco, de debò. Molt, ho heu fet molt bé. 10 anys, 10 colles. Aquesta era la filosofia de la trobada que va finalitzar amb una demostració de ball de cada colla al pati de Sant Jaume. A més dels 10 anys dels gegants de Premià de Dalt, cada colla convidada celebrava un aniversari, des dels 25 fins als 60 anys. Es va comptar amb la presència de colles veïnes com Premià de Mar, Alella o Vilassar de Dalt, i també de gegants vinguts de més lluny com Cervera i fins i tot des del Llucmajor, Mallorca. La traca final és que venen uns gegants de Mallorca, que això tampoc ha passat mai aquí, i veure uns gegants de fora del Principat tampoc és fàcil de veure en qualsevol dels pobles que ens envolten i per tant ja és una gran efemèride. No, mai. Ells varen venir per les nostres festes i ara nosaltres hem tornat la visita. També es va comptar amb la presència de la imatgeria de l'Agrupació de Colles Geganteres de Catalunya, en Treball i la Cultura, que també van fer una demostració de ball a Sant Jaume. Força bé, interessant, colles de fora de Barcelona, fora de Catalunya, una trobada espectacular en si per al lloc, és molt maco, i com podeu veure, la gent per aquí a darrere va fent bastant xirinola, no? L'acollida molt bona, ja ho veieu, molta gent i molt bé, perfecte. Amb tot, la trobada va servir per reunir colles de tot Catalunya amb motiu d'una celebració molt especial i per reafirmar la importància de la tradició i la cultura gegantera al nostre país.